Bueno, ahir a la nit, després de 12 hores amb camió en brus, vam arribar aquí a la població aquesta de Mangili i bueno, no hi havia res, tots els hotels tancats, només hi havia guàrdies sense claus. Ens van acompanyar la gent del poble aquí caminant per la platja buscant un hotel i ja no sabíem on dormiríem. I bueno, al final a la 1 de la nit vam trobar aquest. Senzillet, no hi ha cap turista, no hi ha res, però bueno. Hola, vas passar por? No? Una miqueta sí. Sí. Ha baixat el nivell del mar de quan hem sortit i hem tingut que deixar la barca aquí perquè el nivell ha baixat moltíssim, hem de tornar caminant. Aquí el nivell del mar baixa i puja.
vam arribar ahir a la nit i ens va costar trobar un hotel, però bueno, aquí estem, un bungalov, que això ja és un luxe. Això ja és un luxe. Això ja... amb una piscina, el bungalov... Ja tocava, ja ens ho mereixien després de tots aquests dies. Això és un luxe,